Hola, jo em dic Pere Puigdomènech, en aquests moments soc vicepresident de l'Associació Cultural i he estat membre de la redacció d'aquesta revista tant en la primera època com ara a l'època digital. Soc Antoni Font, actual president de l'Associació Cultural i membre del Consell de Redacció de la revista La Tortuga avui. La Tortuga és una iniciativa de l'Associació Cultural, de fet era l'òrgan de l'Associació Cultural, i va néixer, el número 0 va sortir el juliol del 76, de 1976. Llavors hi va haver una primera fase, que era en paper, que va durar fins al 92. I ara, a partir del 2012, tornem a fer altra vegada La Tortuga, però en versió digital. La Tortuga és una revista cultural. Llavors, el que ens movia era una mica omplir un buit que hi havia al poble. Al poble hi havia setmanaris i revistes de caire d'actualitat. Nosaltres fugíem una mica de l'actualitat i era de caire cultural. Llavors vam ser un grup de persones, en aquella època eren bastants, jo diria que eren potser una dotzena de persones que estàvem a la redacció fins i tot. Avui dia la redacció és més petita, però hi ha molts col·laboradors. Vam començar fent cultura local. Va ser després que ens vam anar engrandint i vam parlar ja de temes de fora de Caldes, de nivell català. Vam fer alguns monogràfics, hi va haver-hi un, recordo, sobre els balnearis i un altre també sobre la Torre Marimón. Es va deixar de fer en paper cap allà al 1992 i després es va reprendre a partir del 2012. Van coincidir uns quants antics col·laboradors de la revista i espontàniament va sortir la iniciativa de tornar-ho a tirar endavant, però es va decidir fer-se en format digital. Aleshores, al moment de registrar el nom de la Tortuga, ja estava agafat i vam decidir donar-li aquest nou nom, mantenint l'antic i actualitzant la Tortuga avui. Format digital, surt cada mes, evidentment amb una qualitat estètica, ja a part de l'interès que puguin tenir els continguts, que no seria possible fer-la en paper, editant, per qüestions evidentment econòmiques, principalment perquè és tot gratuït, tothom qui col·labora ho fa altruistament i aleshores la Tortuga, la revista és digital i és gratuïta i a més mensual, cosa que amb la Tortuga de paper, sobretot els darrers anys en què es va publicar, sortia no cada mes, sinó a vegades cada 3 o 4 mesos i tal. I en canvi ara, tret del mes d'agost, cada mes surt un número de la revista. Anem pel 82 o 83 en aquests moments. Principalment es procura tenir molt respecte i dignificar la cultura i la llengua catalanes. Passa que els temes potser són més generalistes. Abans eren més locals i ara hi ha un espectre molt més ampli en diferents temes. Evidentment, el tema de la llengua continua sent dels principals i primordials, però el que més hi ha una sèrie de seccions fixes i d'altres que són més esporàdiques, però l'avantatge que tenim és que tenim un nombre bastant considerable de col·laboradors fixes i de molta qualitat. Crec que el nom aquest, i si més no el dibuix, el logo, el que anomenàvem en el seu moment Quelonius, és del Joan Ausió, que va fer la caràtula de la revista i és la que mantenim. Una secció que es mantenim pràcticament des dels inicis és la que anomenem Tortugari. Són una sèrie de píndoles satíriques, iròniques, crítiques i força punyents, sobretot sobre política o sobre fets actuals importants tractats d'una manera bastant mortàs.